Hola, et donem la benvinguda a la pràctica d'atenció plena anomenada escaneig corporal. Consistirà a recórrer el cos amb atenció perquè puguis reconèixer les diferents sensacions que vagin sorgint i alhora permetre que siguin tal com són. Durant la pràctica potser detectis que hi ha zones que estan tibants i vulguis conscientment afluixar-les amb cada exhalació. Per començar, et convido a adoptar una postura còmoda i estable. Una postura que et permeti mantenir l'atenció en aquest moment. Amb l'esquena dreta, però sense tensió. Afluixant les espatlles. Afluixant els braços. I notant el pes de les mans allà on es recolzin. Pots fer 2 o 3 respiracions profundes, inspirant pel nas, omplint el cos d'aire i exhalant per la boca completament i a poc. Notant com cada exhalació et permet deixar anar una mica més el cos i la ment. Et convido ara a seguir l'anar i venir de l'aire per uns instants mentre respires de manera natural, sense controlar o forçar la respiració. Notant les sensacions físiques quan inspires i exhales. Quedant-te a sentir la respiració allà on sigui més evident per tu. I cada vegada que notis que et distreus, tornant a concentrar-te en com flueix l'aire. Imagina ara una llum en la part més alta del teu cap, en la coroneta, que anirà descendint lentament pel cos. En aquesta pràctica pots tancar els ulls o bé mantenir-los oberts alhora que segueixes el recorregut de la llum damunt l'avatar i imagines que també una llum et recorre tu. Des de la coroneta pots anar baixant lentament, deixant que la llum recorri tot el cap. La cara, la zona del coll, les espatlles, notant si hi ha alguna zona que estigui tensa. Inhalant i amb la següent exhalació afluixant, permetent que aquesta tensió es pugui deixar anar. Ara ves baixant per la zona del pit, notant sensacions de moviment mentre respires. Baixant per l'abdomen, la part posterior de l'esquena, la zona cervical i els trapecis, la zona dorsal, la zona lumbar, les natges, els malucs,
les cuixes, els genolls, notant si apareixen sensacions, sense jutjar si són bones o dolentes, simplement reconeixent que hi són. I permetent que la llum continuï el seu descens, des dels genolls fins als turmells i els peus. Ara, des de les espatlles, permet que la llum baixi pels braços fins als colzes, inspirant i reconeixent si hi ha alguna sensació. I quan exhalis, deixant-la anar. Segueix des dels colzes, els avantbraços, fins als canells, les mans, prenent consciència ara de tot el cos mentre respires, visualitzant-lo il·luminat per aquesta llum. Quan inhales, imaginant que augmenta d'intensitat, i quan exhales, imaginant que afluixa i relaxa tot el cos. Per acabar, pots anar movent-te al teu ritme, suaument, pots respirar amb naturalitat i preparar-te per continuar amb el teu dia. Que estiguis bé. Quan hagis acabat, et pots treure les ulleres.